De les 5 vocals, la E és, juntament amb la O, la més difícil d'accentuar, perquè pot dur tant accent obert com accent tancat. Amb aquest vídeo aprendràs quan es utilitza l'un o l'altre. Veuràs que, a grans trets, la majoria d'accents que escrivim sobre la E són oberts, però cal que anem al detall i veiem què passa en 3 situacions, quan les paraules són agudes, planes o esdrúixoles. Comencem per les agudes i descobrim que l'accent és obert en la majoria de noms, pronoms, adjectius, determinants, participis. Aquí tens un grapat d'exemples. Però, atenció, els verbs, només alguns, molt pocs, duen un accent obert quan són aguts, com ara aprèn, sorprèn, suspèn, depèn, ofèn o comprèn. I és que, d'altra banda, si ens fixem en quines paraules agudes hem d'escriure amb una E amb accent tancat, aquí sí que hi trobarem moltes formes verbals. I destaquem la primera persona del singular del futur indicatiu. Aniré, faré, llegiré... Però hi ha força altres casos, com pots veure. Igualment, han de dur accent tancat les paraules que deriven de bé, com també, gairebé i malbé. Les paraules que acaben en es i fan el plural en essos, com accés, ingrés, congrés, procés, revés o progrés. I altres paraules, algunes tan habituals com els adverbis només i després, o mots que provenen d'altres llengües com ara ximpanzé, paté, puré, calé o consomer. Passem ara a les paraules planes, i ens adonem que la major part fa l'accent sobre la E obert. Pots pausar el vídeo si vols per veure els exemples en detall. Però pot ser més útil anar a mirar les excepcions, aquelles paraules que, al contrari que la majoria, duen l'accent tancat. Aquí s'hi inclouen alguns infinitius. Els més habituals són néixer, créixer, témer, prémer i ésser. Dues formes de l'imperfet del verb ésser, que són érem i éreu. També els verbs en primera i segona persona del plural de l'imperfecte subjuntiu, és a dir, féssim, féssiu, veiéssim, veiéssiu, parléssim, parléssiu, etc. I altres paraules que van per lliure i entre les quals les més habituals són cèrvol, feréstec, préssec i préstec. Totes aquestes duen accent tancat. I finalment ens queden les paraules esdrúixoles. I de nou comprovem que la gran majoria també té l'accent obert, com pots veure als exemples. I hi ha molt poques excepcions, entre les quals només església és una paraula realment habitual, i l'haurem de tenir en compte a l'hora d'escriure el seu accent, que és tancat. Per acabar, et pots posar a prova pensant i comprovant com és l'accent de les paraules següents, obert o tancat. Endavant i fins aviat!